Marta Mesquida, a Menorca, avui matí, la situació era totalment tranquil·la. El cel destapat, fixeu-vos, la mà com un plat. Les ones tan sols arribaven als 12 centímetres de la bocana del port de Maó, a més temperatura que ja s'enfila en aquest punt de l'arxipèlag fins als 29 graus. Molt bon dia. Una situació encara de ple estiu a totes les illes, amb temperatures que ja pugen fins als 32-33 graus cap a l'interior de l'illa de Mallorca i arriben als 29-30 a les Pitiuses i també a Menorca. De fet, una situació però que està a punt també de canviar. A partir de dimecres arriben canvis. Especialment ho notarem pel que fa a la temperatura, però també podrem veure algunes precipitacions. Ho veurem tot d'una. Començant per ara fent un repàs a la temperatura que hem tingut de matinada. Encara nit tropical en alguns punts de l'arxipèlag. De fet, encara ha costat dormir punts, especialment de la costa. Fixeu-vos, per exemple, avui cap a la banda de Cala Ratjada. La mínima ha baixat fins als 23 graus. A Ciutadella, en Es Mercadal, també a Maó. Una mínima que baixava tan sols fins als 21, igual que també a Eivissa Vila. I un poc més baixa cap a Sineu, en 19 graus, com la que teníem, per exemple, també a Sencelles, o amb aquests 16 graus de mínima, de les més baixes de les illes, juntament amb la de Campos, que ha tingut una mínima que baixava fins als 16. De moment, una situació tranquil·la, amb un cap de setmana que està marcat també per la variabilitat i per les tempestes que foren intenses, sobretot dissabte. Ahir va acabar la jornada, però, en tranquil·litat des de Sestanyol. Veiem el cel totalment destapat. A la zona del port de Pollença, la sortida de sol avui ha estat un poc atenyida per la boira, que també ha aparegut cap a l'interior de l'illa de Mallorca. Des de Maó, tranquil·litat absoluta. També ho veiem en aquestes imatges de Sa Mesquida, primeres hores. Des de Cala Ratjada, el cel també totalment destapat. I fixeu-vos, cap a la banda del migjorn de Menorca, en aquesta imatge feta a Sant Tomàs, podem observar la mà també tan tranquil·la i el cel destapat. I, de fet, ara mateix podem veure com en directe la situació també torna a estar tranquil·la i marcada per temperatura alta, però també per humitat elevada. Aquesta imatge de la Sabina ens mostra com a Formentera tenim aquest cel pràcticament destapat, amb qualque bubota, ben poqueta cosa, i 28 graus de temperatura, però amb un 73% d'humitat, molta basca ara mateix a totes les Pitiuses. I de la Sabina anem a Maó per conèixer com tenim la situació també a Menorca, que està marcada també per la tranquil·litat, amb el cel clar, la temperatura que també és de 28 graus i també amb un 60% d'humitat. El vent bufa de llevant. De fet, a partir de demà el vent començarà a reforçar-se a partir, sobretot, del capvespre. I dimecres tindrem una situació ja de vent més intens i, per tant, la situació a la mà començarà a canviar i ja serà més complicada. Tot d'una ho veurem amb els mapes. De moment fem un repàs a les imatges del satèl·lit Meteosat. Aquí a les illes hem de remarcar ben poqueta cosa. El cel ha estat destapat durant pràcticament tota la jornada, però fixeu-vos, els canvis ja s'entreveuen en aquesta imatge del Meteosat, aquest front que ve acompanyat d'aire fred darrere, que ja arribarà aquí a la zona de la península amb precipitacions i tempestes a partir de demà. Aquí a les illes quedarem bastant al marge d'aquestes plogudes, però sí que tindrem, sobretot, una baixada de la temperatura. En el mapa d'isòbares previst per aquestes pròximes jornades, podem observar com aquest front anirà travessant tota la zona de la península, arribarà aquí a la zona de l'arxipèlag, sobretot a partir de demà vespre. Demà vespre pot fer 4 gotes, i això sí, arriba més aire fred i farà baixar el termòmetre. Fixeu-vos en el mapa d'anomalies previst per aquesta setmana de temperatura. De fet, ara ens trobàvem en temperatures més altes del que toca per l'època de l'any. A partir, però, de demà tenim aquest canvi de massa d'aire i fixeu-vos, baixa molt la temperatura, especialment demà tota la banda del ponent de la península, però aquí a les illes ja no tenim aquesta baixada, especialment dimecres cap vespre, dijous i també divendres. En tot això, i ara ho veiem en format mapes. De moment, avui cap vespre, una altra vegada temps d'estiu, d'estiu de ple, amb el cel pràcticament destapat a Eivissa i a Formentera i en temperatures que s'enfilen entre els 28, 30, 32 graus a les Pitiuses. També temperatures altes ara mateix a punts de Mallorca, alguns núvols que ja han crescut cap a la banda del Ponent i també a la zona de la Badia de Palma, en conjunt tranquil·litat a la resta de l'illa de Mallorca avui cap vespre amb el cel destapat, igual que a Menorca, i temperatures, com dèiem, entorn als 30 graus, semblants a les que teníem ahir. Pel que fa a demà, demà petits canvis, ja a primeres hores, amb l'augment de núvols, a primeres hores ja tindrem alguns núvols alts a punt de les Pitiuses que aniran arribant i se faran més espessos a mesura que avancin les hores. La temperatura no canviarà massa demà, el vent començarà a bufar amb una mica més d'intensitat a partir del capvespre i, per tant, tindrem valors de temperatura de fins a 30 graus a Sant Francesc, a 31 la màxima que registrarem demà a punts com Sant Joan de Labritja. A Mallorca també, a mesura que va
vagi avançant la jornada, cel un poc més tapat. Ja a darrera hora podríem tenir 4 gotes, especialment també la matinada demà dimarts a dimecres, i temperatures que sobretot demà s'enfilaran una mica cap a la banda del Reguer de Mallorca i també cap a la zona nord. En aquests indrets podrem arribar a temperatures de 32-34 graus. A la resta, el termòmetre s'enfilarà entorn als 28-30. Pel que fa a la situació a la banda, cada vegada un poc més complicada, demà a partir del capvespre el vent de component est s'anirà reforçant. També a Menorca demà, a mesura que vagi avançant la jornada, més núvols, més tapat, més enterbolit, i aquesta previsió de com a molt 4 gotes i sobretot demà a darrera hora. La temperatura semblant a la d'avui, una altra vegada 31 graus, per exemple, a Ciutadella de màxima hores 29 de Maó. I pel que fa a la situació a la mar, demà matí encara el temps serà bastant tranquil a tota la zona de la Mediterrània Occidental. El vent bufarà en conjunt fluix de força 2 a 3, qualque cop de força 4 cap a la banda de les Pitiuses i de component est. Cap a la zona sud de les illes, àrees de maró, però la resta marejol, amb ones que costarà que arribin al mig metre d'altura. I pel que fa als pròxims dies, sobretot marcat per la baixada de temperatures i ja més variabilitat. No tindrem tantes estones de cel destapat, creixement de núvols, que dimecres a partir de migdia podrien deixar qualque precipitació. Dimecres matí, amb el cel tapat, alguna ploguda, com dèiem, ja de matinada de dimarts a dimecres, i després podríem tenir qualque tempesta a les illes. Baixada de temperatures que notaran dimecres a partir del capvespre. I també vent de component oest que bufarà amb força. La situació a la mà també se complica a partir d'aquesta mitja setmana. Dijous, temperatures també més baixes, sobretot les temperatures màximes, una situació també de variabilitat i de possibilitat de qualque ruixada, i divendres no acaba de fer net, encara cel bastant ennigulat i temperatures que es mantindrien a retxa. I ara acabam amb una imatge que ens mostra la tranquil·litat a la mà que han tingut durant aquest cap de setmana. Això és la posta de sol que es va poder observar ahir a la zona de Sa Foradada, de la Serra de Tramuntana, a Mallorca.